No sé d'on surten aquestes veus interrogatives que es multipliquen amb ecos. Hem perdut tant que no es parla per lloc o banda d'autenticitat. Entra una banyarriquera dins el meu estudi i em xiu-xiueja. No sents la necessitat de connectar amb els altres de manera molt primària? Ja hi tornem a ser, li contest de cop. Una barranyiquerra endolada em mira amb els ullets blaus una mica entelats de padrina de rondalla i m'amolla. Som si sospiràs? Heu perdut el contacte, ai-les. Heu perdut això que diríem la percepció. No us en temeu de res i us pensau que ho sabeu tot, ai-les. I a partir d'un revolt cap al país del sincer i el nou,